Ciutadella de Menorca. Hem arribat a aquesta illa verda de pobles blancs i anem fent camí cap a Ciutadella. L'illa de Menorca, a causa de la seva situació estratègica al centre del Mediterrani occidental, des de la seva prehistòria ha estat habitada. Els seus pobladors han deixat un patrimoni monumental tan abundant que els arqueòlegs consideren Menorca com un museu a l'aire lliure. En el nostre itinerari per l'illa ens aturarem per contemplar un monument emblemàtic, la Naveta dels Tudons. Aquesta sepultura d'inhumació és de l'any 1500 abans de Crist. Les navetes, monuments propis de l'illa de Menorca, tenen forma de nau invertida i sempre es presenten aïllades. Crida l'atenció la seva entrada minúscula i està construïda en pedra seca. Dins les navetes s'hi ha trobat com a aixovar funerari, ceràmica, braçalets i puntes de llança de coure i de bronze. Les pedres marquen la història de Menorca, talaiots, taules, parets seques que delimiten els camps de conreus fins les canteres de pedra de marès. A la pedrera de Sostal de Pedra de Marès, l'associació lítica ha fet un homenatge a aquesta tradició ancestral. Comencem la nostra visita per les canteres antigues, explotades fa 250 anys. Aleshores, l'extracció de pedra es feia de manera manual. El resultat d'aquestes pedreres abandonades dona lloc a un espai insòlit, únic. Són uns barrancs laberíntics arrecerats del vent, amb figures geomètriques en forma de proa. Aquí s'han plantat flors, plantes aromàtiques, arbres fruiters, vergers secrets d'ambient recollit, contemplatiu. Podríem sentir-nos en un claustre medieval o en els jardins mítics del Paradís Perdut. Les altres dues canteres són modernes, producte de l'extracció de la pedra amb serres mecàniques, i també són impressionants. El silenci, la pedra blanca, la verticalitat dels murs produeix una sensació de buit que es projecta des del terra fins al cel obert. Un escenari misteriós entre ferides de pedra, lloc enigmàtic i suggeridor, fet a la mesura de l'home, que ens permet albirar la geometria harmoniosa de la natura. Ciutadella té molts encants. Un és el seu port. Té una extensió d'1 quilòmetre i va des del cor de la ciutat vella fins al mar. Per la seva bellesa s'ha anomenat a aquesta ciutat amb el nom de Venècia. El seu port és un canal en el que es produeix un moviment constant de barquetes i velers que, juntament amb la llum especial que té aquesta illa, li dona una gran vitalitat. La ciutat, durant la dominació musulmana, fou anomenada Medina Minurca. Va ser capital de l'illa fins al segle XVIII. L'emblemàtica plaça d'Esborn, antic bastió de la muralla, està presidida per l'edifici de l'Ajuntament. Al centre d'aquesta antiga plaça d'armes hi ha l'obelisc que commemora l'assalt de la flota turca que destruí la ciutat l'any 1558. Una part important de les festes se celebren en aquesta plaça quan arriba Sant Joan. En aquesta celebració la gent surt al carrer on desenes de cavallers fan filigranes, mostrant les seves habilitats, mentre els joves estiren els peus dels cavalls amb el perill que això comporta. Els orígens d'aquesta festa remunten al segle XVI, quan el gremi de pagesos va voler festejar el seu protagonisme en una celebració de jocs cavallerescos medievals. La comitiva rural s'organitzava en representants dels diversos estaments: menestral, noblesa, eclesiàstic i pagesia. El diumenge anterior a Sant Joan se l'anomena Dia d'Esver i ve representat per un jove vestit amb una pell de bé i que porta un bé sobre les espatlles que simbolitza Sant Joan Batista, mentre els participants de la festa van vestits d'època. A l'entrar al nucli antic ens adonem del ric passat medieval de Ciutadella, plena de palaus, esglésies i edificis monumentals. Un d'ells és la Catedral de Menorca. L'edifici fou construït en el lloc de l'antiga mesquita, de la qual es conserva el minaret, ara transformat en l'actual campanar. La catedral fou aixecada pel rei Alfons III.
De proporcions harmonioses i d'estil gòtic, consta d'una sola nau amb capelles laterals, mentre que la façana principal, reconstruïda, és d'estil neoclàssic. Destaca el portal de la Llum, que presenta columnes en capitells esculpits i una representació de la Mare de Déu amb el nen Jesús. Criden l'atenció els sòlids contraforts que aguanten la nau, ornaments amb gàrgoles que representen animals mítics. Passem pel Palau Olivà cap al carrer del Bisbe, on ens detenim per gaudir del silenci del pati del Palau Episcopal. A partir d'aquí, la Ciutat Vella esdevé un laberint de carrers estrets amb gran encant com el carrer de les Voltes. Una placeta recollida és la del Roser amb l'església d'estil barroc que presenta a la façana principal una figura de la Mare de Déu damunt d'una petita rossassa. La portalada, amb dues columnes per cada banda, està marcada per una exuberant ornamentació. Camí de l'antic convent de Sant Agustí, l'església del Sant Crist, amb una bella portalada esculpida, centrada per un escut. Al costat del Palau Saura, seu de l'Arxiu Històric, hi trobem el Museu Diocesà. Aquest museu està ubicat a l'antic convent de Sant Agustí, que fou construït al segle XVII, seguint l'estil barroc. La façana principal consta de dues torres bessones que sobresurten en alçada als edificis de la Ciutat Vella. El Museu Diocesà disposa de col·leccions d'arqueologia, pintura i art sacre. El claustre, de grans dimensions, consta d'un primer pis amb àmplies vidrieres sota d'arcs i un tercer amb balaustrada sota terrat. La planta baixa està formada per corredors coberts de voltes on es pot apreciar els escuts nobiliaris de les famílies que feren aportacions per la construcció del convent. Entrem a la sala anomenada De Profundis, la vella dependència que donava pas al menjador del convent. És interessant la pintura a l'oli que representa a Santa Rosalia i que ens explica la història de Ciutadella al segle XVI, moment de crisi econòmica, mentre la pesta colpeja la població amb 1 miler de morts en una població de 3.500 persones. El quadre de la Santa, invocada durant la pesta, recorda l'epidèmia del 1652. L'antic menjador dels frares agustins és obra del mestre Joan Amorós i constitueix un exemple notable de l'arquitectura menorquina del segle XVIII. L'església del Socors, segregada al claustre, és d'estil renaixentista i està en procés de restauració. És d'una sola nau amb capelles laterals. Està coberta amb volta de canó, mentre el creuer està coronat per una gran cúpula. Destaca l'impressionant orgue realitzat l'any 1793 pel mestre català Josep Casas Soler, malmès a la Guerra Civil i que fou reconstruït pel taller d'Albert Blancafort. En la gran reforma a finals del segle XIII es deixaren les voltes, la cúpula i els murs coberts amb pintures murals. El museu posseeix una biblioteca amb més de 10.500 volums que pel seu gran interès ha pogut entrar dins del catàleg col·lectiu del patrimoni bibliogràfic espanyol. També podem apreciar l'antiguitat d'un altre document. Se sap que l'església a Menorca estava ja perfectament organitzada. El bisbe Sever la governava des de Ciutadella. Allí va escriure l'any 418 aquesta carta encíclica en la qual explica els enfrontaments entre els cristians de l'illa i els jueus de Maó que tingueren com a resultat la conversió dels jueus.
A Sora Baixa, mentre es pon el sol, anem a la bocana del port i amb la silueta de la Torre de Sant Nicolau que ens parla d'històries de pirates i corsaris, ens acomiadem de Ciutadella.